La Guerra de Successió Espanyola és potser la primera guerra d'abast mundial. Es va combatre simultàniament a les planes d'Ucraïna, a la Índia, al Brasil, al Canadà. I en concret, aquí a Barcelona, al setembre de 1714, havia quedat reduïda a una guerra entre dues de les grans potències militars més grans de l'època, França i Espanya, contra els catalans i, en concret, contra els defensors de Barcelona. La major part de l'atac es va concentrar precisament en aquesta zona, que anava des de l'actual ronda de Sant Pere fins al parc de la Ciutadella. Aquí, els borbònics van obrir les grans bretxes. Ho van fer amb unes trinxeres d'aproximació en forma de ziga-zaga que els permetien bombardejar la muralla des de més a prop. I per aquí van penetrar definitivament l'11 de setembre de 1714. El número de baixes entre els defensors de la muralla era tan ingent que quan els cementiris més propers a la muralla van quedar farcits de cadàvers, els nous caiguts eren traslladats cap a Santa Maria del Mar, cap al fossar de les Moreres. Per això, els últims defensors estan enterrats en allà. I la tradició popular ens explica que al fossar de les Moreres no s'hi enterra cap traïdor i fins perdent nostres banderes serà l'urna de l'honor. La matinada de l'11 de setembre de 1714, les tropes franceses i espanyoles van penetrar per la bretxa reial i es van extendre per l'entramat urbà de la ciutat. El seu gran objectiu era el bastió de Sant Pere. En el quart d'aquells contraatacs, el conseller en cap de la ciutat de Barcelona, Rafael Casanova, va caure ferit. I per aquesta raó, aquí hi ha l'estàtua que el commemora. Enguany és el cinquè any que fem la marxa dels biguetans. És una marxa de torxes que transcorre pel carrer de Vic, pel casc antic de Vic, que acaba a la plaça del Bisbe Leva cremant el decret de nova planta. Tenim un pressupost de l'acte de 3 milions de peles i en tenim coberts un i pico, i que ens fa falta finançament. I si els de la nau o l'empresa que sigui de muntatge, doncs també els hi diem, potser, mira, posant publicitat ens... Ha de ser canvi de publicitat. Clar, nosaltres què volem? Que no ens patrocini una persona o poder fer l'acte. Ja, jo ho veig així, tu estàs buscant finançament. Clar, però, o sigui, jo aprofito la comanda i tenim mòrits, però després, clar, s'han de portar a l'escenari. Estem ja de ple amb l'11 de setembre i Gironella. Per tant, sabeu que lo important que és la col·laboració de tot el poble perquè puguem dur a terme aquest espectacle. De lo que es tracta és de poder rentar tot el vestuari, que déu-n'hi-do el que hi ha, planxar-lo, evidentment. Aquests barrets n'hi ha forces i poder s'haurien com de repintar una mica. Més que res planxar, perquè aquests són tan i bruts. Aquí hi ha un vinyo. Què? És color diferent de tots. Venim per la gent d'ara. Sí, sí, el pressupost d'entrada és el mateix que l'any passat i si hi ha alguna partida que... Eren uns 24... 24-25.000 euros. 24.000 euros, sí. El tema que hem anat comentant amb reunions prèvies de coses que hi ha en Serrells, està tot d'entrada. Hem de mirar tota la part d'infraestructura d'aquí sempre el que hi havia com carpes. A diferència d'altres anys, aquest any 11 de setembre, la Festa per la Llibertat, que és el que organitzem al Passeig Lluís Companys, estarà... Bé, doncs posem el plànol d'ubicació, és a dir, hi ha bar durant tot el dia a la part de la Fira d'Entitats i aquests bars d'aquí baix s'obririen a partir del concert, no? I bàsicament hi haurà dos tipus de cartell, aquest que és el que destaca els grups i el concert. Fèiem les ofrenes, després hi ha l'acte institucional a les 12, el que fa el Parlament i la Generalitat, que és el d'allà al Parc de la Ciutadella. Farem també anuncis en premsa i campanyes de banners a tots aquests mitjans que hi ha aquí col·laboradors. Aquest any ens proposem de fer un dinar popular. La idea és fer una fideuà, hem d'acabar tot això de concretar-ho. Però llavors muntem tot un sostre de ràfia, perquè aquí, si no, pot caure un sol que la gent es pot quedar més fregida que el que es mengi, no? Thank you.
El primer que hi ha que dir és que després de 1714 o fins i tot abans durant la guerra, el que hi ha és una repressió molt dura que afecta els homes, les dones, que afecta les institucions, que afecta l'economia, però que també afecta els aspectes culturals simbòlics. La voluntat del bàndol borbònic guanyador és esborrar la memòria històrica dels catalans. Pels catalans de 1714, la derrota va ser percebuda literalment com la fi de la nació catalana. I de fet tenim textos de cronistes de l'època, com Francesc de Castellví, com Josep Plantí, que utilitzen exactament aquesta terminologia. És la fi de la nació catalana. I aquesta idea, diguem-ne, es recuperarà en el moment doncs, en què aparegui la primera gran història de Catalunya de la Renaixença, que és la de Víctor Balaguer. Els literats de la Renaixença catalana havien utilitzat com a tema l'11 de setembre i la Guerra de Successió en diversos poemes, novel·les i obres de teatre. De manera que era un tema que ells sabien que es mantenia en la memòria col·lectiva i la van alimentar. I el 1896, el Centre Català, que s'havia fundat el 1880, doncs, fa dir una missa pels morts en la defensa de Barcelona de 1914 a Santa Maria del Mar. I això com si diguéssim és un primer acte en què es fa un acte commemoratiu en caràcter religiós, diríem, respecte a la Diada. Aleshores, l'any 88 es van col·locar 8 estàtues de bronze de catalans il·lustres al passeig de Sant Joan entre l'Arc de Triomf i l'entrada del parc. I era una, l'estàtua del conseller en cap, Rafael Casanova, doncs, abraçat a la bandera de Santa Eulàlia, a la bandera de la Coronela, és a dir, de la milícia de voluntaris, de ciutadans voluntaris. És una de tantes estàtues d'aquestes, estava al costat de l'Arc de Triomf. A partir de 1800, de mitjans dels anys 90, comença a haver la costum en alguns centres catalanistes de fer una vetllada commemorativa en el seu local i després anar a deixar una fulla o una corona de llaurer al costat de l'estàtua, al costat de l'Arc de Triomf. Però el 1901, doncs, la policia comença a tenir, doncs, arriba a tenir 25 joves catalanistes que porten les corones, i tres dies després es fa una manifestació multitudinària, s'ha de pensar en aquella poca de 15.000 persones, entre la plaça Urquinaona i l'Arc de Triomf, protestant, i aconsegueixen l'alliberament dels joves presos. I és a partir d'aquest moment que podem parlar del començament d'aquesta jornada reivindicativa que serà la Diada. És important subratllar que és una festa, diríem, des de la societat civil, o sigui que triga molt en ser una festa sancionada per les corporacions oficials. La idea, si voleu, el mite de l'11 de setembre va molt vinculat a dos processos que són paral·lels inevitablement. L'un és el sorgiment del catalanisme polític, en especial, com deia, després de la Primera República, durant la Restauració. El catalanisme ha de crear els seus propis símbols i comença a utilitzar elements de la tradició popular, de la història, del folklore, i per tant progressivament es van popularitzant i van tenint més èxit determinats elements que no pas altres. No? Per exemple, com a cançó, Els Segadors progressivament es va convertint en una mena d'himne polític revolucionari, que és el que de fet havia estat en origen, i alhora la Diada de l'11 de setembre reprèn aquest sentit de la fi de la nació catalana, de la fi de, diguem-ne, l'estat català que havia existit. Quan parlem de la relació entre identitat i commemoració, hem de pensar que el nucli de la paraula commemoració hi ha l'expressió memòria, que remet al record, a les coses que recordem. No només allò que recordem, sinó també inevitablement allò que oblidem, perquè no hi ha mai cap record complet, cap record que sigui exhaustiu, sinó que qualsevol record és sempre parcial. Recordem una part del que ha passat, una part que té potser un significat especial per nosaltres, i ho recordem col·lectivament, per això parlem de commemoració, perquè és un record col·lectiu i al mateix temps actiu,
no és només una memòria passiva, sinó que és una memòria que representa, que s'escenifica, sobre la qual es fan un seguit de coses, un seguit d'activitats conjuntes. Totes les comunitats humanes han requerit proclamar-se d'alguna forma com a tals. Jo he fet posant-se en escena dramatúrgicament i, evidentment, en una cultura com la nostra, en el que el carrer juga un paper tan important, lògic és que aquest escenari hagi estat el carrer. Parlar al capdavall de festes és parlar, bàsicament, d'una forma de cultura popular que té el seu escenari predilecte justament a l'espai públic, al carrer. I és a través d'aquest tipus de festes on cert tipus de col·lectivitats proclamen públicament i posen en escena qui són, què volen, què pretenen, d'on venen, etc. El 1914, en el bicentenari de l'11 de setembre, l'Ajuntament, a proposta dels catalanistes, va traslladar el monument a Casanova des de l'Arc de Triomf al lloc on el conseller en cap va ser ferit en el darrer combat, és a dir, a la Ronda de Sant Pere, cantonada a l'Ibell, que és on es troba ara. Aquesta és una festa, és una commemoració subversiva. El que passa és que hi ha diversos nivells de tolerància al llarg, diríem, d'aquest primer quart del segle XX, per entendre's, no? Però sempre és vista com una festa en la que poden haver aldarulls, en la que la policia està preparada per reprimir, perquè es reivindica la devolució de l'autogovern de Catalunya. Per tant, quan s'ha arribat a l'any 2003, el que hi ha és una frustració autonòmica que està radicalitzant el sentiment nacionalista. Bé, doncs, llavors hi ha una càrrega de la policia molt dura i això passa l'11 de setembre de 1923. Passa dos dies abans del cop d'estat del capità general de Catalunya, general Miguel Primo de Rivera, amb què comença la primera dictadura que ha patit Catalunya durant, i Espanya durant el segle XX. Ell va recollir les idees que nosaltres li vam donar i avui ens oferirà una sèrie de propostes. Un era una línia de cartell així, que deia pla, pla B. L'altre era també, seguint els dos estils, un laberint en el cantó de l'Estatut, autodeterminació. Un altre era una línia que ens interessava, que era autodeterminació acaba amb nació. No? I deia, hòstia, doncs reforcem l'idea aquesta. L'altra era aquest. Agafem el toro per les banyes, autodeterminació. A la Catalunya Nord, el símbol del toro és de catalanitat. A la situació d'anar... Però, perdona, però aquí no diu, no diu res. Vull dir, aquí pots agafar-te com tu vulguis. Abans. El que busques d'un cartell és que et cridi l'atenció. I en el moment en què et cridi l'atenció, personalment, quan una cosa et para, et quedes a llegir-la. A veure què és. O sigui, el moment que vens a seure l'has de conquistar, has d'encarmelar. Entens? Unes dones parlaven i una d'elles ha dit: això serà un altre corpus de sang. Posi una miqueta allò que tu tens, eh? Quan tocaran a mort tantes campanes i quan la son fugirà de tots els llits, la sang dirà se cansa per les pedres. El poble s'ha venjat dels seus botins. Molt bé, sí. Sí, tens raó. El poble s'ha venjat dels seus botxins. Molt bé, Manel, molt bé, sí, Balbi, sí. Això hem d'esperar sempre, amb la mà així, perquè sí, tenim el que no... Claro, el que no és, és el que us talla. Clar. No sents quin altaroll? Sí, el sento. Va apropant-se. És el poble que corre i va amagant-se per les cases tancant portes. Vine, vine. Ens empaiten els soldats. Soldats, dius? De quina mena? Va, pren el paper del... paper del Miqui, eh? Ai, mestre Jordi, per dissort nostre no pot dubtar-se. Cosa és provada. Amb la vergonya que crema el rostre, mireu del poble la desbandada. Val, aquest any, a diferència dels altres anys, ocupem tot el passeig Lluís Companys, de dalt a baix. Val, per un tema d'espais i tot això, ens va molt millor, a part de tot l'augment d'activitats que volem fer. Sota aquesta carpa hi ha aquesta zona, val, que també està assenyalant en Jordi, que és la zona d'activitats infantils. I l'any passat el que vam fer és el Joc de l'11. Doncs aquest any el Joc de l'11 serà una de les activitats que es farà. És a dir, tindrem 5 espais
per famílies. I l'última de les activitats ja és el concert, que és el que es manté des que existeix la Festa per la Llibertat. I en principi s'acaba aproximadament cap a les 12 de la nit el concert, perquè l'endemà és l'oracle una altra vegada. I aquesta és una mica de tot el panorama, vull dir que no parem en tot el dia. Qualsevol festa, i encara més una Diada Nacional, té sempre una càrrega simbòlica molt important. I els símbols es caracteritzen pel fet de que poden ser llegits i interpretats de moltes formes. Per tant, cadascú associa a aquesta Diada Nacional el significat i el contingut que li interessa potenciar. En algun cas, això té una lectura més institucional, més oficial de la festa, en d'altres hi ha una dimensió, una vessant més popular. Els grups humans, els pobles, per entendre'ns, també tenen el carrer com el seu escenari natural. I de tant en tant, és possible, i us crec que és inevitable, que aquests grups humans expressin que són alguna cosa que no sigui una acumulació d'individus, de vianants que no es coneixen entre si. I és quan veiem aquesta mena de miracle fantàstic, que és que aquests vianants que no es coneixen entre si, de sobte, decideixen quedar a la mateixa hora, al mateix lloc, al mateix dia, per fer el mateix, per caminar en la mateixa direcció, dient el mateix, cridant el mateix, sentint el mateix. Jo crec que aquesta mena de coalicions de vianants són un petit miracle que caldria, diguem-ne, pensar, perquè demostra fins quin punt, malgrat tot, el carrer continua sent un lloc carregat de possibilitats i un vehicle que no es pot millorar d'expressions col·lectives. I no cal dir que, evidentment, l'11 de setembre no podia ser una excepció, com ho és, no sé, el 8 de març o el 1 de maig, etc. Bueno, a l'any 77 hi ha una voluntat general de recuperació del sentiment, de la idea, del significat, del projecte de Catalunya. I en realitat qualsevol projecte de tipus que sigui col·lectiu, que sigui polític, social o nacional, evidentment necessita simbologia. Bé, aleshores, en aquell moment, quan hi ha una voluntat de recuperació catalana, doncs hi ha també, naturalment, una voluntat de recuperació de la simbologia. I un dels símbols de Catalunya, a part de la bandera, a part de l'himne, a part de la festa de Sant Jordi, que és una gran festa catalana de signe molt profundament de país, nacional, doncs és l'11 de setembre. El 2004 hi ha un canvi perquè vam considerar que, a més de reivindicació, de protestar i de xiular o de cridar, doncs s'havia de fer una celebració d'alegria, justament perquè tornàvem a tenir, d'alguna forma, ja havíem tornat a tenir, d'alguna manera, però no s'havia celebrat mai d'aquesta forma, no? I es va passar a fer una filmació en positiu, no? Crec que d'aquesta forma es va convertir un acte vindicatiu, no negatiu, però sí vindicatiu, contra algo, o contra un record tràgic, diguéssim, en un acte d'afirmació positiu. El canvi es produeix l'any 2004, justament a partir d'un acord que es fa amb el govern, govern i Parlament, Parlament i govern, que decideixen, a més, en aquest cas, de la recepció que feia el Parlament, que continua fent-se, fer un altre pas, que és una celebració més ciutadana. O sigui, superem l'estadi institucional per apropar la festa, la diada, a la ciutadania. I aquest es fa en un acte en el qual hi ha un homenatge a la bandera catalana, hi ha la participació dels Mossos d'Esquadra, i en aquest cas, en la primera diada que se celebra al Parc de la Ciutadella, hi ha la participació doncs, de gent emblemàtica de la cultura, com el Lluís Llach, com el Joan Manuel Serrat i com d'altres persones, que d'alguna manera doncs, expressen aquest sentiment de pertinença a una nació i de celebració d'un dia important pel país. Interpretant el sentiment i els anhels del poble que ens acaba de donar el seu sufragi, proclamo la República Catalana com a estat integrant de la Federació Ibèrica. Per Catalunya,
dels altres pobles germans d'Espanya. El 14 d'abril de 1931, Francesc Macià proclama la República Catalana. És important tenir en compte el punt d'arrencada de la República Catalunya perquè quedava clar que Catalunya tindria autonomia amb la República o, certament, la República no compliria les expectatives que s'havien generat des de Catalunya. Quan es torna a celebrar l'11 de setembre de 1931, la jornada tindrà un to radicalment diferent perquè part dels objectius que preveia el caràcter reivindicatiu de la jornada, una part, això sí, petita, s'havien assolit. Amb la Generalitat Republicana de Francesc Macià i després de Lluís Companys es produeix una oficialització. Les autoritats no solament assisteixen al frena floral, sinó que per l'altaveu diuen un petit parlament al costat de l'estàtua. I després hi ha doncs, una manifestació, una desfilada des de la plaça Urquinaona fins a l'Arc de Triomf. Però cap al migdia doncs, ja s'oficialitza la presència de les autoritats que dipositen l'ofrena floral i la diada més celebrada dels anys 30 és la de 1932. Perquè pocs dies abans les Corts Constituents de la Segona República Espanyola han aprovat l'Estatut d'Autonomia de Catalunya. I Macià fa un breu discurs davant de l'estàtua en què diu, doncs, Rafael Casanova, el teu sacrifici i el de milers de catalans que moriren per les nostres llibertats no ha estat inútil. La jornada de l'11 de setembre, en el decurs de la República, havia tingut aquest doble caràcter festiu, institucional, i al mateix temps reivindicatiu. Evidentment, l'esclat de la guerra trastoca una mica tota la dinàmica política de Catalunya, entre altres raons perquè l'esclat de la guerra comporta una important seqüència de transformacions polítiques i socials. Durant la Guerra Civil, clar, hem de tenir en compte que es produeix un procés revolucionari català. Amb aquest procés revolucionari que es produeix a Catalunya, el cert és que l'element fonamental és un element de classe, no és un element nacional, no? No deixa de ser que en un moment dels més importants de la història de Catalunya contemporània, el fet nacional, sigui subsumit, sigui de segon ordre. És una contradicció que durant el decurs de la guerra tot això va canviant i un exemple molt clau tenim en la CNT, no? Amb la CNT que malgrat tot ho viu en dificultat perquè la majoria dels cnetistes, dels anarcosindicalistes, tots són catalans, la gran majoria són catalans, però com que el fet català ells creuen erròniament, doncs que és un fet de classe que no els hi afecta amb ells, el que fan és menystenir-ho, fins que durant el decurs de la guerra, clar, quan comencen a cridar quintes i quan comencen a cridar gent de tot el territori al llarg i ample de Catalunya que han de defensar Catalunya i han de posar més valors per defensar el país. I el país es defensa des d'una actitud econòmica, des d'una actitud cultural i des d'una actitud nacional. Tota la guerra és, esclar, és uns 11 de setembre marcats per aquests tràgics experiments que estava vivint el nostre poble, però va tenir una característica, que és que per primera vegada s'hi van sumar els sindicats i sobretot el sindicat de la CNT. Això va acabar representant que a la diada de 11 de setembre pràcticament totes les classes socials catalanes havien acceptat aquesta data, aquesta festa, com la Diada Nacional de Catalunya. Es pot dir que a partir d'aquest moment, 11 de setembre, és la Diada Nacional i que ha adquirit aquest nom de Nacional ja. El 36 i el 37 hi participa el que és l'exèrcit català, és a dir, les milícies s'han convertit en l'exèrcit català. Per tant, doncs, es considera que hi ha l'exèrcit popular de Catalunya. El 38 ja no, tot l'exèrcit nacional de Catalunya, o l'exèrcit popular de Catalunya, ha desaparegut i s'ha convertit en l'exèrcit de l'est, l'exèrcit general espanyol, de republicà, l'exèrcit de l'est. Però no obstant i això, també hi participen, també hi participen delegacions de l'exèrcit.
l'època final de la Guerra Civil i durant la Guerra Civil, sobretot quan les tropes franquistes entren a Catalunya, es potencia encara molt més per encoratjar l'esperit dels catalans a la defensa de la terra davant d'un exèrcit invasor que es diu Exèrcit d'Ocupació, no? Ejército de Ocupación. Jordi, els col·loquem aquí, no? Sí, sí. En aquest racó. Posem el PBT. Oh, no posem. Mira, aquí hi ha una escala i llavors hi he fet portar aquest. Què? Sortit del forn, ja tenim els llibrets. Que si estem per aquí. Va bé, eh? Això podrà una foguera aquí al mig. Deixem una miqueta d'espai. Fiquem una davant o... Sí, una davant. Potser segurament allà darrere, no? Per quins llocs, eh? Hauries d'anar perquè... Bueno, si hi hagués qualsevol problema, truqueu, eh? Tu i jo no podem tenir problemes. Mai, mai de la vida. Els quadres plàstics amb la llum blanca. Per tant, ve la mateixa línia de canó. I és així, està això, i llavors t'hi va... Mil persones ens estan esperant aquí fora. L'única cosa que hem de fer és ensenyar-los la nostra manera de fer una ofrena. Tots per un! Bon dia. Què tal? Digue'm, Emma. Has vist el que ens ha muntat? La primera prova, el de la cohesió social. Aquest queda el de la llengua, el del català Europa. Veieu allà al costat, no? Si algú us pregunta el concert comença a 2:15, vale? Comença amb la banda del Zurdo, que bueno, si no se comencen fent animació i així, i després Feliu Ventura i Obrim Pas. Vale? Bé, doncs, l'ocupació de la Barcelona per les tropes franquistes va representar esborrar tots els signes de catalanitat que es podien ser visibles als carrers, els noms dels carrers, no només els dedicats a personatges il·lustres de casa nostra, sinó pel sol fet de ser escrits en català. I això va anar acompanyat de la desaparició de totes les estàtues que hi havia. Per descomptat, la més emblemàtica de totes, la de Rafael de Casanova, van desfer el monument i ho van treure. L'ordre va ser destruir les estàtues, però hi va haver un arquitecte municipal, Adolf Florençà, que les va amagar i la d'en Rafael Casanova la va emparedar. Els homes que van marxar a l'exili, el mateix 1939, es van proposar tornar cap aquí i intentar uns focus de resistència. Va ser aquest l'inici del Front Nacional de Catalunya. Amb l'acabament de la guerra, la persecució, l'intent de genocidi contra la cultura, la llengua catalana, pel règim del general Franco, mantenir l'11 de setembre com una diada que ja és tradicional, que ja és la diada nacional de Catalunya, això té una gran importància. I és el mateix 1942 que editen el primer full clandestí, el primer del front i amb motiu de l'11 de setembre. El front en aquella època destaca precisament per posar, durant la diada, banderes emblemàtiques a llocs de Barcelona doncs de molt difícil extracció. Una d'elles va ser la del transbordador del port, unes altres a la Sagrada Família, activitats que, no cal dir-ho, els elements que les feien havien d'anar armats, doncs en aquells temps s'hi jugaven molt. Hem d'arribar al 1964, que es commemora el 250 aniversari de la Diada Nacional de Catalunya.
Aleshores, les forces que no havien a la clandestinitat es proposen convocar una manifestació al lloc on hi havia hagut l'estàtua per celebrar i recordar a la gent doncs, que la Diada Nacional, encara que no es pogués fer amb llibertat, si es feia a l'exili, la tenien present i la volien reivindicar. I es van aplegar una multitud de 4.000 persones, però disperses. Anaven tots silenciosos, callats, i dir que això no pot ser, no marxem de cridar alguna cosa. I efectivament es van posar a cridar Catalunya, Catalunya rítmicament. Amb un espai entre uns crits jo vaig afegir-hi lliure. I això va ser el que vam anar cridant tota l'estona fins que la policia va carregar per davant, per darrere i pel costat. Allò va ser una debacle. Als anys 60, quan estudiava a la universitat, veníem, els que sabíem les coses, una mica aquí a l'11 de setembre, a homenatjar el Rafael de Casanovas. Llavors el que fèiem habitualment era o mirar-ho de lluny o bé donar tombs, fent veure què passàvem. I una d'aquestes vegades, que no oblidaré, vaig sentir claríssimament una veu franquista, antipàtica, autoritària, acostumada a demanar, a no dialogar, a exigir obediència, una veu d'aquelles carregada d'amenaces i de sospita, que ens deien: como vuelvo a verlos pasar por aquí, me van a acompañar ustedes a la comisaría. Se'ns va gelar la sang, vam apressar el pas, vam anar directament cap al passeig Lluís Companys i, evidentment, aquell any no vam tornar. Que érem conscients que, esclar, les pintades que fèiem s'esborraven, els papers es recollien, vull dir, els actes, les banderes que penjàvem es despenjaven, no duraven tampoc massa, i que la gent en tenia un coneixement limitat. I ens vam proposar fer un acte una miqueta doncs, més sonat. I va ser l'any 1971 quan vam tenir la idea de col·locar uns altaveus a l'hotel Duval, enfocats de cara al carrer, amb un missatge doncs, a la gent on es fes una proclama antifeixista. Les veus que van sortir per allà van ser la meva i la de l'Anna Esmerats, i efectivament va ser un èxit. En el moment culminant, eren més o menys les 8 del vespre del dia 11, van sonar, jo diria, que magnífics, els segadors. Era la primera vegada durant la dictadura que sonaven en un carrer de Catalunya, i després el missatge, un missatge de lluita i d'esperança contra la dictadura. Dia 20 de novembre de 1975. A las 5:25 horas, su excelencia el generalísimo acaba de fallecer. Naturalment, després de la mort de Franco, els partits polítics veuen les portes obertes, pensen que podran organitzar per primera vegada, doncs en molts anys, en plena llibertat, la commemoració, la manifestació del dia de l'11 de setembre, i això no és ben bé així. Amb gran sorpresa, els partits polítics, els membres de l'Assemblea de Catalunya, constaten doncs, que el govern civil i que el govern de Madrid no accepta, no autoritza que es faci una gran manifestació a Barcelona. Necessari demostrar als ciutadans que ara les forces democràtiques eren les que irrompien democràticament i feien: anem a organitzar l'11 de setembre conjuntament totes les forces polítiques al Parc de la Ciutadella. Immediatament el govern central va reaccionar intentant doncs, que no es fes a Barcelona. Teníem els cartells fets, ho teníem tot organitzat, però se'ns va dir que de cap de les maneres a Barcelona. No ens va permetre Barcelona. Nosaltres vam dir que la Diada s'havia de fer a Barcelona, i que si no tenien permís era igual, ho faríem igualment, i que els mateixos que estàvem negociant seríem els que aniríem a primera fila, que per tant el govern civil li dèiem: tu que hauràs de fer, governador, serà començar a tenir-nos a tots nosaltres, perquè serem la primera fila. Llavors em va dir que bé, ens van proposar a nosaltres de fer-ho al Parc de la Ciutadella, tampoc ens ho va permetre, i deia que ho féssim en un teatre. Això era ridícul, celebrar la Diada en un teatre. L'argument era que els militars no permetien, de cap manera permetien una reunió.
que se celebrés un 11 de setembre a Barcelona pel carrer. Llavors va estar discutint, finalment el civil ens va dir que potser ens autoritzaria a celebrar-los a Mollà, del punt que havia nascut, Rafael Casanova. Vam dir que no, que a Mollà no hi havia manera de transport públic i que de tant manera això no seria enganyar la gent. I va ser en aquell moment que jo, que recordant que feia uns anys anàvem allà a Sant Boi a portar aquella corona de foc i vaig dir que hi havia un lloc excel·lent, anem a Sant Boi, que és allà on van enterrar, i que això. Alguna va trobar aquesta solució bona, i nosaltres vam estar encantats perquè va celebrar l'11 de setembre. El Baix Llobregat, això era el màxim que se podia donar, si no podia fer Barcelona, i allà de Catalunya. Perquè a més el Baix Llobregat, l'Assemblea de Catalunya tenia molta implantació, i els sindicats, els destins també, era un lloc excel·lent. Los emigrados, ¿no? Que luchaba por la libertad de Cataluña, él luchaba por la libertad de todos los pueblos de España. Pero lo entendemos perfectamente que la lucha del pueblo de Cataluña por la autonomía es la lucha de todos los pueblos de España. Y entonces nosotros entendemos, los que estamos aquí emigrados, ¿no? Que Cataluña también es nuestro pueblo. Recordo una d'aquestes manifestacions amb les quals una gran il·lusió quan vaig veure doncs, que hi havia banderes andaluses manifestant-se juntament diguem, en la reivindicació nacional de Catalunya de l'11 de setembre. No? És a dir, ja és un fet que arriba a les barriades de gent d'aquests altres catalans que havia definit en Paco Candel que ja assumeixen que la llibertat de Catalunya, com la llengua de Catalunya, com la reivindicació catalana, també és la seva pròpia reivindicació perquè ells ja són catalans. Aquest acte de setembre va donar un gran prestigi a Catalunya, però sobretot va passar una cosa. A Madrid van agafar por. Van agafar por a Madrid per aquesta impenta que portava Catalunya i van agafar por també, cal dir-ho, uns certs sectors del món financer català. Va dir, això no pot ser, això està en mans, això quedarà en mans d'allò que en deien encara rojos separatistes, Catalunya, quan vinguin les eleccions aquests es resaran, i això no pot ser, això s'ha buscat una solució. I a partir d'aquest moment Madrid estava buscant una solució per evitar que aquells que allà havien protagonitzat l'acte de Sant Boi fossin el que formessin el primer govern de Catalunya. Nosaltres també havíem de demostrar una cosa, que érem capaços de fer una gran concentració, que érem capaços d'organitzar-ho bé, que érem capaços de dirigir tota la gent cap allà en perfecte ordre democràtic i que érem capaços de mantenir l'ordre democràtic. I a partir d'aquí vam fer una organització molt potent que va fer possible doncs, després doncs, la manifestació del 77 i altre tipus d'organitzacions. El 77 ja havíem fet el repte de Sant Boi, ja va ser més fàcil. Per què? Per què va ser més fàcil? Perquè ja hi havia un equip constituït, ja hi havia una complicitat fins a cert punt, mantenint les distàncies amb els elements de la policia de l'Estat, havíem demostrat que ho sabíem fer-ho, que a més hi havia bona col·laboració i a partir d'aquí doncs anem a preparar un estat major molt important, a partir d'aquí anem a preparar tot un dispositiu perquè la manifestació funcionés. No? El 77 doncs, el que va implicar és el que tots sabem, un esclat en què doncs, la gent va descobrir que el carrer també podia ser seu i podia ser seu per proclamar què era, què pensava i què sentia. Aquell 11 de setembre es veu com un objectiu que ha de servir per pressionar el govern. El cert és que l'11 de setembre de 1977 el decret de restabliment de la Generalitat Provisional estava ja pràcticament aprovat. Per tant, la relació de causa-efecte entre la manifestació del milió de persones i el retorn del Tarradellas és una relació
que pràcticament no existeix, que és falsa, que és històricament falsa. Visquen els països catalans! Visca! Visquen els països catalans socialistes! Visca! Visquen els països catalans! Jo diria que l'any 81 va marcar la darrera diada unitària en un sentit estricte del terme, amb mobilització al carrer. I els anys posteriors ja van ser unes mobilitzacions on els partits parlamentaris se'n van anar desmarcant, van optar per una celebració institucional i on la mobilització al carrer, la reivindicació, va quedar dividida en dos grans moments. Al matí, en el Fossar de les Moreres, protagonitzada per col·lectius obertament i declaradament independentistes, i a la tarda per diverses mobilitzacions, diverses marxes, normalment encapçalades fins al llarg de tots els 80 i a l'inici dels 90 per la comitiva que protagonitzava o que encapçalava la Crida a la Solidaritat. El Fossar de les Moreres i el Passeig del Born va ser escenari dels grans mítings del moviment de defensa de la terra. Al cap de pocs anys, però, l'any 88, aquest escenari va ser escenari de greus enfrontaments entre els dos grups que es va dividir el moviment de defensa de la terra, que van arribar entre les mans. A partir d'aquí, el Fossar va entrar en un espai de certa decadència, degut a la decadència dels grups radicals. Molta part d'aquests independentistes van entrar a Esquerra Republicana. Què passaria després? L'independentisme, que no havia entrat a Esquerra Republicana, aquell independentisme de tall revolucionari o anticapitalista, va entendre o va fer-se anar la frase de Soler Pitarra, del Fossar de les Moreres no s'enterra cap traïdor, per variar el significat i dir el Fossar de les Moreres no hi parla cap traïdor. Amb un intent de fer l'espai no dels independentistes, sinó només dels independentistes que havien quedat per entendre'ns a l'esquerra d'esquerra. És veritat que durant alguns anys les mobilitzacions a la Diada Nacional de Catalunya acabaven amb aldarulls, acabaven amb enfrontaments, probablement per dos elements. El primer era per una presència desmesurada i sovint provocativa dels cossos i les forces de seguretat, en aquells moments bàsicament les forces dels cuerpos de la Policia Nacional, però també és veritat que alguns moments les manifestacions que acabaven sempre a peu d'en Rafael de Casanovas, de l'estàtua del conseller en cap en el moment de la caiguda de Barcelona el 1714, continuaven amb sectors molt minoritaris que acabaven provocant alguns aldarulls, que lamentablement era el que la premsa el dia 12 de setembre reflectia com a notícia del dia. La notícia eren els aldarulls i no els milers de persones que havien sortit del carrer. Des d'allà, a l'època de transició, per la Diada, s'ha fet una manifestació a la tarda, que surt des de la plaça Urquinaona, i als anys 80 aquesta manifestació era força massiva. Hi havia un primer bloc del moviment de defensa de la terra i després un altre bloc de la Crida a la Solidaritat. Era una manifestació que podia reunir entre 20 i 30 o 40.000 persones. Ara, des dels anys 90 fins a l'actualitat, aquesta manifestació, primer és la manifestació de l'independentisme revolucionari, dels grups radicals, que ja no estan unificats, però tenen diferents noms, Endavant, la CUP, Cagell, Maulets, i aquest primer tros de la manifestació, aquest primer bloc, acaba precisament aquí al Fossar de les Moreres. Diuen que per la via democràtica Catalunya pot esdevenir de facto un estat de la Unió Europea avalat per la comunitat internacional. Això és ceguesa, és paranoia o és mala llei? Visca Catalunya lliure! Visca la unitat popular! Visca la terra! Lliure! Ara hi haurà l'Ester, que és la del bar. L'Ester, només hi ha un cap de barra, per les dues. Vale? Una cada barra. No, una per les dues barres. Que és l'Ester. És l'Ester. Sí, provant, sí, ei. Sí, ei. Ei, sí. Vale, gràcies. Jo a vegades passaré a fer segona, vale? Vale. Però que tinguin el mateix... Llavors ara els sigui de cas, al principi, els diem hola, què tal, no sé què, els expliquem com ha anat el dia, que els expliquem una mica per la gent que no ha vingut cap any, doncs la quantitat de gent que hi haurà, la previsió. Thank you.
veure, hauríem de fer dos grups, a tots vosaltres dos grups, val? Ara hem de començar amb 15 i 15 cada barra. Clar, quan no volen per barra perquè ens dividim nosaltres. Clar, però ara vosaltres no sou més de 15. I també, bueno, des d'Òmnium Cultural també us volem agrair al Consell la col·laboració amb les barres, val? Ja ho havíem parlat amb ells, però no amb tots vosaltres que us coneixem menys que la gent del Consell, val? Que la festa aquest any ha anat superbé ja i que ara és qüestió de rematar-la i que, no, la veritat és que està fent un dia esplèndid i jo crec que vindrà molta gent. A part de la festa institucional, que és molt important, recepcions al Parlament, etc., una sèrie de coses i manifestacions que sempre hi havia hagut, ens semblava important de poder fer una cosa des de la societat civil. I va haver-hi una sèrie d'entitats, no va ser només Òmnium, va haver-hi una sèrie d'entitats que van proposar de crear una comissió 11 de setembre en què s'intentés fer una commemoració des de la societat civil. I a partir d'aquí va començar a néixer el 2001 una commemoració que fos festiva, però fos reivindicativa al mateix temps. Som sobiranistes! No volem ministres! Som sobiranistes! No volem ministres! Som sobiranistes! No volem ministres! Hola, bona nit a tothom. Som al recinte del Fossar de les Moreres. El memorial neix al final dels 70, començaments del 80. L'objectiu primer seria reivindicar el Fossar de les Moreres com un espai cívic. Aleshores, a continuació, l'altra tasca que s'ha fet sempre és la conscienciació històrica del país. Després, el dia 10, la vigília, fem un acte aquí al Fossar de les Moreres i cada dia 10 pugem a Cardona per fer un reconeixement a la darrera plaça del Principat que cau a les tropes d'en Felip V. Bé, per nosaltres, la gent del Fossar de les Moreres, l'11 de setembre no és cap festa. Per nosaltres és el dia que ens van apallissar i van perdre la guerra i els efectes ens han durat fins avui. No oblidem que el Fossar de les Moreres és una fossa comuna, on estan enterrats els que van morir defensant les llibertats i les constitucions de Catalunya. L'esquerra independentista, en el Fossar de les Moreres, durant l'11 de setembre, el converteix en un altaveu de les seves reivindicacions i diversos col·lectius col·loquen aquí les seves pancartes, les seves parades i reparteixen les seves publicacions i revistes per tal d'arribar a tota la gent que passeja, que vol recordar, vol commemorar l'11 de setembre, doncs a tota aquesta gent, doncs, la seva feina diària, la seva lluita i les seves reivindicacions. Som ben bé al final de tot, no? Sí, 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 sí. Thank you.
els fanals ben en dalt. Tallem les ones com guerrers d'abans. Perquè el mal que ens han fet és massa gran. He tingut d'engolir-me tantes coses i a Catalunya me l'estimo tant. De les Moreres, no s'hi enterra cap traïdor. Fins perdent nostres banderes, serà l'urna, no l'honor. Mira, Àlex, en Jordi està venint a portar ja els calés i els tiquets a les barres, vale? Ara sota de la taula. És que no vol dir... Sí? Vale, comencem? Molt bé, doncs, atenció, en prevenció, comencem. En 1714, milers de barcelonins van morir, no és cap mite això, és una realitat històrica, van morir i van lluitar per unes llibertats i per la defensa dels que ells consideraven la seva comunitat nacional. I potser gràcies a la força d'aquest record, Catalunya va ser una nació, va ser i potser és una nació vençuda, però no una nació finida. A mesura que són les institucions les que organitzen a través ja de commemoracions, diríem, molt protocolàries, molt estereotipades i sense pràcticament cap contingut reivindicatiu, l'11 de setembre d'alguna manera es desfigura. No es celebra cap derrota. És un acte d'homenatge a uns catalans que el 1714 van lluitar fins a la darrera conseqüència per aconseguir respectar les nostres llibertats. Aquesta gent que és capaç de donar la seva vida per una causa, per un país, per una llibertat, té més mèrit que no altres llocs i molt menys fer festes com aquestes que es fan al Parc de la Ciutadella i tot això. Això no hi cap. En la nostra manera d'entendre el que representa l'11 de setembre. Nosaltres commemorem la pèrdua de les llibertats justament amb la voluntat de que la gent sigui conscient que s'han de recuperar. I per tant, des d'aquest punt de vista, a mi em sembla bé que s'hagués instituït històricament l'11 de setembre com la Festa Nacional de Catalunya. Crec que la Diada és viscuda per el conjunt de la població amb una distància preocupant vers el que és la voluntat dels que convoquen la manifestació, però que, malgrat tot, la Diada ajuda a crear consciència, ajuda a generar identitat en el conjunt dels ciutadans del país. I la pena està que aquests jocs de record justificat dels que van ser herois de la llibertat no es veu compensat amb altres monuments i amb altres herois que van tenir la sort de morir fa més aviat poc, no? És curiós, no? Caldrà esperar 300 anys perquè els morts que van morir afusellats al Camp de la Bota fins l'any 1952 puguin rebre un homenatge similar als nostres màrtirs del 1714? Segurament serà cosa d'esperar 300 anys. Igual que d'aquí 300 anys algú se'n recorda i algú deixa encès una flama eterna en memòria seva. Allò que diuen, ostres, 1701 roses, tu. Però ningú se'n recorda d'ells, és la veritat, i és una pena. També es mereixerien un homenatge de tant en tant. L'acte d'un moment, per tant, que això no es pot tocar. No es pot tocar de cap manera, perquè és un acte que ha nascut, que és massa important històricament. Això no pot substituir de cap manera. Es poden fer coses al marge, doncs, de tota manera, hi ha llibertat, tenim un govern,
Però el Parlament té dret a organitzar el que creia oportú, però el que no es pot tocar, i això crec que ja tothom és conscient, és l'altre homenatge. És dels seus problemes, els ha tingut sempre, però sempre ha continuat. S'ha demanat que tothom tingui prou seny per no convertir un acte d'unitat, que hauria de ser d'unitat, en un acte d'uns contra els altres. Això sí que no és el lloc que per barallar-nos. Ni uns nosaltres no és el lloc per barallar-nos davant de l'estàtua de la Casanova.